A mi m'hauria agradat molt més anar cap a la platja, banyar-me en aquesta platja, tot i que és a prop d'una gran ciutat amb molta contaminació. Però bé, estaria millor molt tot això. Però què li podem fer? L'any que ve i aniré a aquesta platja, no ho dubteu. Cinco, seis, siete, ocho, nueve, 10. Ajá. Sí, ahora 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ajá. Sí, ahora 1, 2, 3, 4. Vale, para buenas.